Què pots fer tu? Consumidors de categoria. Presentem Som Ciutadania de Categoria. ¿Sabías que les teues accions ací i ara tenen el poder d'impulsar canvis? Este és Pau. Pau és valencià. Veí del Cabanyal i ciutadà del món. Pau practica el consum responsable. Respira abans de comprar i consumís només allò que realment necessita. Té interès per esbrinar d'on ve allò que consumís i si s'ha produït de manera justa, ètica i sostenible. Reflexiona i es fa moltes preguntes importants. Quant em durarà? Es pot reciclar? És bo per al medi ambient? Busca alternatives de consum més sostenibles. Quan arriba el moment, sap com donar els seus objectes una segona vida. Fes com Pau. Sigues un consumidor de categoria. Descobrís més a somciutadaniadecategoria.org.